Del 16 al 20 de febrer torna el Festival Internacional del Circ a la Fan d'Or Ciutat de Figueres. Serà la sisena edició amb 24 atraccions totalment inèdites a Europa. 9 d'elles són grupals, com la Troupe Gretchuskin, que podem veure en aquestes imatges. A banda de tenir més artistes que mai, que ens arriben en guany de 11 països, sí que ja és l'any, també ho fa el fet de que tinguem tants artistes, que hi ha més números de troupes que mai. Nosaltres diem troupes els números grupals o de col·lectius o fets per més de 3 persones, per entendre'ns. Entre les 24 atraccions hi ha fins a 9 números que sumen d'entre 4 fins a 20 artistes cadascun. Aquest és un altre rècord. Fins ara el número que havíem presentat amb més nombre d'artistes eren 16, que era la troupe de monocicles que va guanyar l'Elefant d'Or l'any passat, i aquest any doncs, la troupe de Xinjiang són una vintena de noies que fan un número d'equilibris. Probablement això faci també que aquest sigui el festival amb més presència femenina de tots els que hem tingut fins ara. Genís Matabosca ha afirmat que el Festival de Figueres marca estil. Figueres és el festival a nivell mundial que crea tendència dins el món del circ. Això podria ser una afirmació gratuïta i una medalla que ens posem, perquè sí, però no és així si verifiqueu, per exemple, les programacions de festivals molt més antics que el nostre, com el de Massí, que viurem aquest cap de setmana, o el de Monte Carlo, que viurem el cap de setmana vinent. Ells, per exemple, Massí, aquest any, de 22 atraccions, 6 van ser descobertes a Figueres, o Monte Carlo, per exemple, de 30 atraccions, 7 han estat presentades per primer cop a Europa a Figueres. Quan el festival encara ja la sisena edició pot presumir de tenir un públic molt fidel. Nosaltres tenim clar que cada vegada anem fidelitzant més l'espectador i que fins a un... L'any passat vàrem calcular que un 24% dels nostres espectadors no s'havia perdut ni una edició des del primer any. Això és una quantitat molt important, un públic molt fidel, que cada vegada més a més no es satisfà de veure una única semifinal, sinó que acostuma a assistir a les dues. Per tant, ens interessa molt d'aquest públic oferir-li constantment novetats. Des de l'Ajuntament s'envien missatges positius per a mantenir el festival a la ciutat i també s'aposta per al futur Museu del Circ. Treballem aquest 2017 ja per les bases fermes d'aquest Museu del Circ. El compromís econòmic que nosaltres des de l'Ajuntament hem fet públic a 3 anys, 1,5 milions d'euros. Per tant, en aquest pressupost de 2017 hi ha d'haver 500.000 euros, els primers 500.000 euros, i treballem per la redacció, per un cantó, per fer-ho possible urbanísticament a la Casa Nou Viles. Trobareu tots els números programats i podreu comprar les entrades al web elefantdor.com. Yeah.